dues persones entre nosaltres estan tancats a una presó simplement per fer el mateix que estem fent nosaltres. Defensar la democràcia, defensar el vot, defensar la voluntat popular. I per això nosaltres avui estem aquí per exigir que ens tregui, perquè són presos polítics del segle XXI i això no ho consentirem. Des del CDR només podem exigir la llibertat immediata i que cessi tota forma de repressió. No podran empresonar tot un poble. Respondem juntes i de forma encara més eficaç. Ni un pas enrere. Jordi Sánchez no coneix cap delicte. Jordi Cuixart no coneix cap delicte. Si empresonen els dos Jordis, ens empresonen a tots. Volen dividir-nos com a poble i trencar la nostra cohesió social. No ho permetrem i no ho aconseguiran. Cada una de les persones que esteu avui aquí a la plaça i que viu a totes les ciutats i els pobles d'aquest país, tots units amb la mateixa idea, que portarem a terme, aconseguirem la independència perquè confiem en nosaltres, sabem que en som capaços i perquè som indestructibles. Hem de forjar aquest nou país que camina cap a la llibertat. Visca l'escola catalana! Si alguna cosa hem après aquests dies és que quan treballem juntes són imparables. Convidim el Govern de la Generalitat i el Parlament de Catalunya que apliquin sense més dilacions els resultats del referèndum d'autodeterminació de l'1 d'octubre. Jordi Sánchez i Jordi Cuixart, llibertat. Prou repressió, el poble ha parlat i el govern ha d'obeir.